Esta setmana Junta Local Fallera ha acordat donar el màxim guardó al que va ser regidor de Falles de la Pobla, Enrique Raimundo. Ha estat al ple que Junta Local celebrava dimecres al Saló de Plens. L'acord entre tots els representants de les Falles ha permès que Raimundo siga el primer a rebre el distintiu honorífic de Junta Local Fallera pels seus anys de treball en estes festes falleres. Enrique Raimundo, com a regidor de l'Ajuntament, fundava Junta Local Fallera i ara, des d'este òrgan, s'ha volgut reconèixer la seva dedicació. Des de Junta Local se decidiu donar-li el títol honorífic per tota la trajectòria fallera que ha tingut en Junta Local. Ell és fundador de Junta Local en el 1994 i, a més, ha sigut regidor de Falles des que es comença a ser ell consellal de l'Ajuntament de la Pobla. És una cosa que jo personalment la valoro molt, ell m'ha ensenyat molt en el tema de Falles i suposo que serà un exemple a seguir per a la resta de presidents de Junta Local Fallera que n'hi haguen en la història de les Falles de la Pobla. Ell ha treballat molt per la Pobla, per les Falles i per el món faller. I jo crec que els falleros de la Pobla estan molt orgullosos de la seva llavor. I jo parlo en nom de tots els presidents, que crec que és una cosa de justícia. Enrique ha sigut des del principi, des que se va refundar les Falles, ha tingut un apoyo total en ell, se va integrar íntegrament totes les Falles. També vull recordar que va ser ell el que, a través d'ell, varen firmar un conveni especial per totes les Falles. Ahí està. Avui en dia n'hi ha dues Falles que estem aprofitant-se d'ell, però que està guardat tot el món faller. Jo avui per avui, sense despreciar a ningú, crec que és la persona que més ha fet per al món faller. Ha treballat des del principi fins al final, sense cada problema, ha tingut un apoyo total i jo crec que, torno a repetir, que és d'una gran justícia que avui Enrique Raimundo tinga la màxima distinció de la Junta Local Fallera de la Pobla. Des de primera hora, quan això, se volcava en les Falles i ho portava molt bé. I en les festes ja no me diràs res, president en la primera caseta tota la vida i després ja quan entrà en l'Ajuntament se volcà també sobre la Setmana Cultural, també una cosa prou molt bé. Sempre ha estat volcat a les Falles i a les festes. I ha sigut un home que ha portat les Falles avant. També n'hi ha que dir que destacar també la Junta que tenia ell també era molt bona, però ell ha sigut un home que ha estat ahí des de l'any 94 fins a l'any 2005, que són 11 anys. Enrique Raimundo va ser clavari major l'any 1967 de les festes de la Verge del Rosari. L'any 1969 fundava la primera caseta de les festes de la patrona. Després de les eleccions de 1983 entraria com a regidor de l'Ajuntament, on estaria fins el 2007. Durant molt de temps, la seva dedicació estigué cap a les festes i les Falles. En 1985 posava en marxa la Setmana Cultural de l'estiu amb les festes al Parc Municipal. Durant 22 anys va ser regidor de Falles a l'Ajuntament. El 1994 posava en marxa Junta Local Fallera, de la qual seria president executiu fins al 2004. Un treball en favor de les festes en general, però sobretot a les Falles, que amb la distinció honorífica ara se li vol reconèixer.